Expliqui en una frase què és el federalisme. Ui, és pactar, és unió i llibertat, és autogovern i govern compartit, és com la vida. O sigui, que no tenim ni idea del que és. No? Completi la frase. El millor que va fer Pere Navarro va ser... Anticipar que la solució és una reforma de la Constitució i que la consulta no es pot fer si no és legal i acordada. Caram, tot això? Vols dir que no es van precipitar fent-lo fora? Es porta bé amb el sector crític? Amb molts dels que l'integren, sí, i tant. Oi, sí, em porto molt bé amb tots dos. Perquè només n'hi ha dos, oi? Quina és la icona del WhatsApp que més fa servir? Segurament aquella que envia un petó en forma de cor. Ui, sí, li'n vam enviar moltes a l'Artur, te'n recordes? Però sempre responia amb la caca amb ulls. Un adjectiu per definir-se. Pactem cadires pactista. Pactista. Perfecte. Ho veus, Artur, com no era tan difícil? Quin ha estat el millor president de la Generalitat Socialista? Maraguilla, que és una barreja entre Maragall i Montilla. Xist! Que cabron! A qui triaria, Alicia Sánchez Camacho o Albert Rivera? Camatxera! M'ha agradat el teu recurs d'abans. Uf, respecte per tots dos, però si he de triar en Joan Herrera. Joan Herrera? I aquests dos qui són? Qui mana més al PSC, Miquel Iceta o Pedro Sánchez? El PSC, Miquel Iceta, el PSOE, Pedro Sánchez, que és com ha de ser. Espera, que truco al Pedro per preguntar-li si està d'acord. La tercera via ha mort? No, i ara jo la veig encara més viva i més a prop que mai. Però com fa que no et gratures les ulleres, que sóc aquí, per què mires a l'altra... Així no anirem.